Àlbum d'escriptor. Les seves mans, cansades potser de l'existència, et torben la memòria i els sentits. Escriure només vora el bosc crepuscular i escoltar a frec del paper un vent que recorda la platja i la infantesa submergides. També els mots precisos s'esvaeixen i es perden com la cendra al fons de la tassa de cafè i cauen a la pitrera els brins de tabac mentre el cigarret es consum als llavis. És això el que ha volgut? No el destorba pensar que pogué ésser diferent. Sols l'intriguen els errors que ens duen fins a aquest atzucac blau del laberint i fan que la pedra sigui pedra, però el roig sigui rubí, sigui somni o sigui crim. Els mots han anat desdibuixant il·lusió i mentida, potser fins a l'extrem de voler creure que poden existir déus joves i amor etern. Envellit sense pena, ajagut com un gos, entre els llibres i els objectes que estima i no tem morir de fred. Ajusta els porticons, somriu. Ja no cal cap resposta. Tu i jo podem deixar els circells que fan la bardissa tapaïda. La tarda n'ha descabdellat ja tot el fil.